I Base Internacional celebra les primeres trobades de delegats de la seva xarxa exterior amb la participació de 200 empreses de la Comunitat Valenciana. Un total de 20 delegats que representen 20 mercats distints, entre els que figuren Estats Units, Xina, Rússia, Colòmbia o el Marroc, entre altres, compartiran les seves experiències amb les petites i mitjanes empreses que demanen assessorament. Poder darles información directa sobre sus posibilidades en cada uno de los mercados, sus productos. Para que las pymes, y sobre todo las empresas pequeñas, tengan acceso al mercado internacional y rompan la barrera de entrada que supone el desconocimiento de los mercados y de las personas que trabajan en los mercados. Cada empresa inscrita a la iniciativa té l'opció de sol·licitar un màxim de 5 reunions durant les trobades. Així doncs, s'han programat més de 600 reunions per als 3 dies de duració de les jornades. La economia valenciana en aquests moments està aguantant-se en certa mesura gràcies a l'exportació, perquè suposa el 25% del nostre producte interior brut i, a més, en una balança comercial favorable en més de 3.000 milions d'euros. Per tant, estos encontres o aquestes relacions poden ajudar, si cap més, a augmentar la nostra economia a nivell internacional. L'efemèride té lloc els dies 1 i 2 de desembre a València i el 3 en Alacant. D'aquesta manera, la Generalitat fa una ferma aposta per la internacionalització de les empreses valencianes, alhora que fomenta l'exportació dels nostres productes.